Tenim dret a saber, volem informació per poder decidir quina és la millor opció. Tinc drets, tens drets, tenim drets, sí. Coneix-los, explica'ls, defensa'ls, sí. Som-hi, fem-ho juntes, difonem-los, sí. Els drets de les persones són aquí. Escolta! Saber ens farà lliures i crear una opinió. Ciutadanes crítiques, amb millor argumentació per defensar els nostres drets. Diaris, llibres, revistes i televisió, pares, profes, ràdio, internet. Internet per tothom. Dret a saber-lo usar, a la informació i a la connectivitat. Contrasta la informació, no siguis babau, no et creguis qualsevol barbaritat. Dret a la informació. Tinc drets, tens drets, tenim drets, sí. Coneix-los, explica'ls, defensa'ls, sí. Som-hi, fem-ho juntes, difonem-los, sí. Els drets de les persones són aquí. Escolta!